El nostre projecte és la implementació d'un servidor que donarà servei web als nostres companys de DAM. Jo m'he encarregat de muntar tota la infraestructura de xarxa, servidors virtualitzats. Una de les parts més importants del nostre projecte és la base de dades, on s'emmagatzemen totes les dades que contenen els diferents serveis, des dels quals s'accedeix mitjançant una pàgina web, que és un cPanel, al qual ha muntat l'altre company, el Roger Sirvent. Aquest cPanel consisteix en allotjar tot el servidor web que utilitzen els projectes de DAM2 i està basat en una pàgina web desenvolupada en Bootstrap, també PHP i una mica de JavaScript. En aquesta pràctica el que hem fet és muntar diverses subxarxes que es comuniquin entre elles amb diferents routers i de tal forma que es vegin entre elles. Com podem veure, aquí hi ha totes les subxarxes, cada una amb el seu propi router i connectades entre elles, de tal forma que quan enviem un paquet d'aquesta subxarxa a aquesta, podem observar per on anirà el paquet. Aquí, per exemple, pot anar entre dos routers diferents i, com podem observar, ha anat per al de l'esquerra.